La Fira de Fires per excel·lència, la Candelera, declarada festa tradicional d'interès nacional, començava el passat 26 de gener amb el seu programa d'actes habitual, però amb la gran excepcionalitat d'enguany, no hi haurà parades i carrers plens de gent. Una edició marcada pel context mundial de pandèmia de la Covid-19 i que s'ha hagut de reinventar per no deixar la vila sense una de les tradicions més importants del municipi. Per tant, sota el títol Edició Limitada, l'Ajuntament ha organitzat una fira amb activitats i actes segurs i altres oberts a tothom a través de les xarxes socials. Al canal de YouTube de la Candelera s'hi poden trobar vídeos entorn a les 5 Cs, que envolten l'esdeveniment firal des de fa 3 anys: Candelera Natura, Candelera Gastronomia, Candelera Empresa, Candelera Cultura i Candelera Ciutat. Al portal web de la Fira s'hi pot trobar tota la informació referent a l'edició d'enguany. Amb la descàrrega del programa d'actes, es pot accedir a diversos vídeos i veure en directe alguns dels més rellevants, tot i que queden penjats a les xarxes per veure-ho en diferit. D'allò que no existeix. Molins Televisió també emet el contingut del canal de la Candelera, entre ells el pregó del passat divendres, enguany a càrrec de Coral Sant Feliu Pujol, investigadora de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques del CSIC i també de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi i Sunyer. Realment som en una catàstrofe, que a més de malaltia ens ha portat empobriment econòmic, més gent a l'atur, tots tenim algú proper afectat i també més dificultats per accedir al bé essencial que és la cultura. Però per un altre cantó hem vist la cara amable de la solidaritat d'amics, veïns, coneguts i desconeguts, tots disposats a ajudar. També l'entrega del personal sanitari i els treballadors de serveis bàsics essencials. Les dones hem demostrat la nostra capacitat de treball i resiliència contra les adversitats que han acompanyat la Covid-19 i també la capacitat de lluitar-hi des de càrrecs de gestió a tots nivells. Malgrat tot, les dones estem poc representades en llocs capdavanters, ja siguin els llocs de treball o en la societat en general. Per què passa això? És que no tenim prou confiança en nosaltres mateixes? O més aviat és el famós sostre de vidre que d'amagat ens limita a pujar un esgraó més? La van seguir els parlaments del regidor de Fira, Ramon Sánchez, i de l'alcalde, Xavi Paz. Crec que les administracions han estat, en general, poc inspirades en aquest sentit. És evident que l'exhibició de produccions culturals ha quedat molt tocada. I opino que era el moment d'apostar més per la creació dels continguts. Els ajuntaments, les diputacions, els governs haurien hagut d'invertir diners en contractar més creacions per poder-les exhibir, o bé més endavant, o bé per altres canals, com fem avui. Però sabeu què? L'artista, la cultura, no pot aturar-se. Cap societat que vulgui avançar pot prescindir del 50% del seu talent, o li ha de posar més difícil el 50% de la seva comunitat. Senzillament, és el moment de dir que això és inassumible. És una pèrdua d'oportunitats i energies que no ens podem permetre. La Fira, que ha estat testimoni dels cicles econòmics, dels esdeveniments polítics, dels avenços tecnològics, de les reivindicacions socials, inclús de la guerra civil, si continua sent un èxit i un gran aparador per la nostra vila, és precisament per la seva capacitat d'adaptació. Tot un pregó conduït a càrrec de Martina Terracerra, Mercè Martínez, Estel Soler i les col·laboracions de dones artistes molinenques amb l'espectacle La Resistència Femenina. L'epidural, la llevadora. Vingui a nosaltres el vostre crit, el vostre amor, la vostra força. Facis la vostra voluntat al nostre úter sobre la terra. El nostre dia de cada dia doneu-nos avui. I no permeteu que els fills de puta avortin l'amor, facin la guerra. Ens deslliureu-nos d'ells pels segles dels segles. Pel que fa a la vessant més comercial de l'esdeveniment, des de l'organització animen els molinencs i molinenques a firar-se a les botigues de la vila sota el lema de Molins per Molins, incentivant així el comerç local tocat després d'un any de restriccions. Ara et toca a tu.
toca a tu. Ara et toca a tu. Ara et toca a tu. Vine a comprar. Vine a comprar. Vine a comprar. Teatre, concursos de dibuix, exposicions, la Marató de Sang, trobades, conferències, hores del conte, tallers d'hort, concerts, sessions de cuina i tastos són alguns dels actes que es duran a terme amb mesures de seguretat o bé de forma virtual per tal de seguir amb la tradició d'una fira de 170 anys que amb el temps ha anat més enllà de la finalitat purament comercial.